del pati de l'escola al monestir de Sant Genís de Rocafort, un viatge en el temps. Som el grup de quart de primària de l'escola Vicent Aleixandre de Martorell, a la comarca de Baix Llobregat. La nostra escola està situada a l'extrem de sud-oest del poble i queda emmarcada del riu Anoia i la preciosa serra de la Taix. La serra de la Taix se situa entre els municipis de Castellví de Rosanes i Martorell. Aquesta serra constitueix, juntament amb la serra de les Torretes, l'extrem nord del massís del Garraf-Ordal. I nosaltres tenim la sort de poder gaudir cada dia de les vistes a aquestes muntanyes des del pati de la nostra escola. Coronant un dels turons d'aquesta serra hi ha una construcció majestuosa que sembla vigilar-nos des de la distància i ens té ben encuriosits. Com més l'observem, més preguntes ens sorgeixen. Què és? Qui fa allà dalt? Qui l'ha construït? Per a què serveix? Tots aquests interrogants els hem plantejat en una assemblea d'aula i en veure que no trobàvem resposta vam decidir entre tots i totes començar la nostra investigació. Vam començar anant al pati a observar amb detall aquell monument. La Núria, la nostra mestra, ens va convidar a imaginar com deu ser per dins, què hi ha als voltants i quina forma té la part que no veiem, i ho vam dibuixar. Vam consultar el Google Earth per situar en el món la nostra investigació i vam descobrir que es tractava de Sant Genís de Rocafort. A partir d'aquí, les hipòtesis que ens van plantejar van donar lloc a noves preguntes sobre les característiques, els usos i la història d'aquella construcció, i les vam anar anotant en una graella per mirar de resoldre tots els nostres interrogants al llarg de la recerca. Arribats a aquest punt, vam buscar una persona experta en la història del nostre poble que ens pogués explicar tot el que necessitàvem saber per conèixer aquesta peça única del patrimoni de Martorell i vam enviar un e-mail a l'Alfred Mauri, arqueòleg del Centre d'Estudis Martorellencs. Ell ens va convidar a visitar el monument i el seu entorn. La proposta ens va engrescar moltíssim i vam iniciar els preparatius. Ben equipats per passar un dia a la muntanya. Vam sortir de l'escola ple d'emoció pel que ens esperava. Vam caminar al llarg del carrer de l'escola, l'avinguda Mancomunitats Comarcals, fins a trobar-nos amb el primer trencall. Després vam girar cap a la dreta, deixant un costat l'Hospital Comarcal, i vam agafar les escales de baixada cap al molí fariner. Un cop a la llera del riu van creuar pel petit pontet i van enfilar el camí del cementiri fins al punt on ens reunim amb l'Alfred. Llavors va començar l'ascens a la serra de la Taix. Després d'unes primeres pujades i encantats pel paisatge que ens envoltava, vam fer una parada a la Font del Gilet. La Font del Gilet és una de les 7 fonts centenàries que amaga la muntanya. L'Alfred ens va explicar algunes curiositats sobre aquest punt i vam aprofitar per esmorzar amb les piles carregades i la panxa plena. Vam seguir el camí fins al nostre objectiu. Després d'uns quants revolts pronunciats, ja érem als peus de Sant Genís, la construcció que portava dies rondant-nos pel cap, i l'Alfred ens va començar a explicar tota la història que s'amaga darrere d'aquelles restes. El monestir de Sant Genís de Rocafort va ser construït al segle XI per la família Castellvell, per tal que els monjos que hi vivien protegessin les seves terres amb les seves pregàries. El primer que vam fer va ser entrar a l'església, que és la part més ben conservada
i des d'allà vam anar descobrint com varen viure els monjos de Sant Genís, quines dependències formaven el monestir i què quedava de tot allò. Després de visitar cada estança, recórrer l'entorn del monument i fer 1000 preguntes, ens vam acomiadar de l'Alfred i li vam agrair profundament tota la saviesa compartida i la feina que va fer protegir el nostre patrimoni. Amb el cap ple de respostes, ens vam disposar a gaudir de les vistes i vam aprofitar per identificar des de les alçades els punts més emblemàtics de Martorell i Rodalies i, com no, per observar la nostra escola. Des del turó de Rocafort, on érem, podíem veure el nostre pati i amb els prismàtics fins i tot vam poder identificar els nostres companys i companyes del cicle dels grans que saludàvem des de les finestres de les seves aules. Abans de baixar, vam observar el relleu de la nostra comarca, els rius Anoia i Llobregat, que s'uneixen just a la nostra vila i ens ajuden a trobar Martorell en els mapes i els pobles més propers. Vam tornar a l'escola cansats, però molt satisfets i, sobretot, meravellats i meravellades per la natura i el patrimoni que farceix el nostre municipi i que amaga tantíssima història. Ja a classe vam fer una carpeta d'aprenentatge amb el recull de tot el que vam descobrir i aprendre, tant de Sant Genís com de l'entorn, i el relleu de Martorell i el Baix Llobregat. A més de poder ensenyar i explicar a les nostres famílies tota la investigació que hem portat a terme, serà un record imborrable d'una aventura a través del temps carregada de descobriments, somriures i aprenentatges que ens ha permès conèixer les joies del patrimoni del nostre poble i ens ha apropat a la cultura i la història del país. Sant Bori 2025, del pati de l'escola al monestir de Sant Genís de Rocafort, un viatge en el temps.